Vigues i Riells estudiarà si amplia la vigilància als gorgs del riu Tenes més enllà de l'estiu. L'Ajuntament ha iniciat aquest any la vigilància de l'espai natural per evitar-ne el bany, però sobretot per acabar amb les activitats incíviques. A més, s'han posat prop d'una trentena de denúncies per conductes inadequades relacionades amb l'aparcament, el bany o llançar brossa, tal com preveu l'ordenança de civisme aprovada fa cinc anys eh, se n'han anat aplicant les sancions, a, a, sobretot en gent que era reiterativa, o sigui, que ja li havies avisat diverses vegades i que veies de que continuaven fent el mal ús. A partir d'aquí no hem anat a fer una, una mesura recaptatòria, sí que era un advertiment, sí que s'han fet algunes denúncies, però sobretot amb persones que han sigut molt reincidents. Les sancions poden anar dels 200 als 500 euros. Les xifres d'aquest estiu mostren que en dies d'agost es registren entre 350 i 400 cotxes que van a aquest espai natural amb una mitjana de tres passatgers per vehicle. Per tant, l'espai suporta prop d'un miler de persones al dia. Sí que és veritat que, de que a mida de que hem anat la gent s'ha anat fent córrer la veu de que hi havia aquesta vigilància, ha anat baixant i sobretot la gent que ha anat venint pues, ha estat gent molt més respectuosa amb l'entorn. A partir d'aquí hem comptabilitzat, tenim dades de la gent que ha vingut, tenim dades de la gent que en un moment donat se'ls ha avisat de que no estaven fent un bon ús i a partir d'aquí pues, és lo, les dades que analitzarem i que valorarem per veure quines seran les mesures que prendrem en un, en un futur. És per això que ara l'Ajuntament analitzarà amb detall totes aquestes dades i estudiarà si cal ampliar la vigilància fins Nadal.